Al llarg dels últims temps, el Club Natació Banyoles ha estat partícip de diversos projectes europeus dins la marca, dins del projecte Erasmus Plus. El primer d'ells va ser un projecte d'inclusió social a través de l'esport, anomenat Match Social Inclusion Opportunities, del qual se'n van presentar les conclusions aquest dijous passat. Avui tenim amb nosaltres, a l'entrevista de l'informatiu, el gerent del club, l'Albert Busquets, per parlar-nos d'aquest projecte que en aquest cas concret es feia de bracet amb el Consell Esportiu del Pla de l'Estany. Albert, gràcies, benvingut. Gràcies. Bé, primer de tot, i per recordar una mica la gent que ens estigui mirant, d'on neix el Match Inclusion? El projecte Match Inclusion neix de la col·laboració que ens van demanar el líder que volia presentar aquest projecte, que era una associació, una ONG italiana de Palerm, i bueno, que buscava doncs, la participació d'entitats esportives. No? Nosaltres ja estàvem treballant amb el projecte de l'ICDC, de carreres duals, i doncs, ens va semblar que podia ser un bon complement. Ho esmentava, ho avançava una mica, la presentació es centra una mica més en el que és la inclusió, l'esport com a eina doncs, per afavorir la inclusió social, però parla'ns una mica dels objectius del Match Inclusion. Bé, nosaltres des del Club Natació Banyola ja s'estan duent a terme tot un seguit de beques conjuntament amb els serveis socials de l'Ajuntament per tal de facilitar el que és l'accés als esports que practiquem en el club per persones doncs, amb dificultats o que no poden assumir-ho. Una mica la idea del Match Inclusion ve ser el mateix, però sense estar directament vinculat amb els nostres esports i amb el nostre i el que és la nostra àrea d'actuació, sinó que està pensat doncs, en el que és espais col·lectius o espais oberts, espais urbans. Val? Llavors, la idea era bueno, fer tot un projecte que tenia la particularitat que es anava construint a si mateix, és a dir, que formava els primers passos estaven orientats a formar les persones que després doncs, anirien gestionant o anirien desenvolupant les següents activitats. No? I mica en mica doncs, anar avançant. Primer hi havia tota una formació diguéssim, per 4 persones de cada soci, que van passar 8 dies a Palerm, amb un seminari, amb un curs internacional, evidentment, amb gent de diferents països. Després aquests 4 voluntaris doncs, participaven en la formació de 10 voluntaris més a nivell local, en un curs organitzat a nivell local ja de cada ciutat o cada poble, diguéssim, participant. Després s'engegava tota una sèrie d'activitats en un espai de la ciutat, que nosaltres vam escollir la pista de Sant Pere, que es va rehabilitar, es va, diguéssim, reacondicionar. Clar, cada país partia de diferents realitats. Nosaltres no teníem una realitat molt degradada, molt problemàtica, però sí que bueno, feia temps que no s'hi feia cap actuació i doncs, vam poder col·laborar amb això. I la idea era doncs, bueno, rellençar aquest espai amb aquestes activitats que combinaven el mes de setembre amb un festival, nosaltres li vam anomenar Festival d'Esport Inclusiu, és a dir, doncs, bueno, la idea és que fent esport, doncs, bueno, l'esport no entén de diferències ni de llengües ni de colors de pell, perquè de fet les normes són iguals per tothom. I una mica el que es volia tot era potenciar això, però d'una forma ja et dic que molt autogestionada, és a dir, que el mateix projecte es anava construint a si mateix. No? I això és molt interessant, bueno, si de cas després en parlem a les conclusions, no? El tema de l'empoderament, del fet de que persones doncs, que ho hem donat, doncs, en aquell moment no tenien una relació directa amb l'esport, doncs es posen a treballar amb l'esport com a eina de dinamització social. No? Està molt bé. Molt bé. Hem parlat d'aquestes accions que s'han dut a terme. Dijous presentàveu les conclusions. Després parlarem d'una eina que també ha sortit d'aquest Match Inclusion, que és un manual de bones pràctiques. Però com a conclusions més destacades del Match Inclusion, quines podríem destacar? Home,
La principal conclusió és l'experiència viscuda, no? És a dir, bueno, tant per als participants, tant pels que hi hem estat organitzant i facilitant totes les tasques durant tot aquest temps, que érem sigut jo i llavors dues persones del Consell Esportiu, inicialment l'Oriol José i en Marc Sallarès, al final doncs, també hi ha col·laborat l'Àngel Izquierdo. A part de l'experiència viscuda, doncs, per part de tots aquests voluntaris que s'han anat implicant durant tot el projecte, que jo per mi és potser la més destacable, clar, ens ha servit una mica per testejar un format, tot un seguit d'accions a nivell de ciutat, per tal de potenciar o de treballar amb el que seria això, l'utilització de l'esport com a un instrument d'inclusió social. Llavors, a partir d'aquí, ja és una mica responsabilitat de tothom doncs, veure com es continua o quines aplicacions té, no? A nivell de ciutat. Nosaltres, per exemple, ens ha semblat que podia ser molt interessant per incloure com una activitat dels projectes que realitzen els instituts d'intervenció comunitària, crec que es diu. Sí. Doncs el fet de que els alumnes poguessin rebre una formació i dinamitzar uns espais, no? La principal diferència, a part de la lligueta d'activitats, doncs és una mica el mateix que ja podem conèixer. Hi ha dos punts interessants. Un és el fet de donar visibilitat i de donar responsabilitat a persones joves, doncs, ja sigui d'origen migrant com no, per tal de, i a més a més formals, per tal d'esdevenir dinamitzadors o organitzadors d'aquests espais esportius. Val? I l'altra gràcia és el fet aquest de que, clar, nosaltres diem, no, és que ja tenim un espai per fer esport. Sí, però clar, l'esport que fan allà els nanos pel seu compte, ningú ho controla. No per tenir un espai vol dir que s'estigui fent una activitat positiva per les seves vides o pel seu futur. Al contrari, pot ser encara sinònim també de baralles o de disputes. No? Llavors, la idea de dir, doncs, no només és una eina d'inclusió, sinó que també és una eina per aplicar uns determinats valors i una determinada forma de fer. No? Doncs això, no violència, no problemes, debatre quan hi hagi diferents punts de vista, arribar a uns acords, cedir, bueno, una mica tot un treball que si no es fa acompanyat i guiat per algú, doncs pot ser que no passi. És a dir, llavors, una mica la principal diferència entre el fet aquest de tenir aquests espais disponibles i el que hem fet en el projecte és el fet aquest de tenir aquestes persones que són una mica els que se'n cuiden o vigilarien de que realment el que estigui passant allà sigui adequat i sigui positiu. Mm. Val? Per tant, ja dic, són una mica les principals conclusions que traiem així a nivell d'aplicació en el dia a dia de la ciutat. També sobtava molt veure en els diferents socis del projecte en quin estat partien. És a dir, clar, hi havia associacions, per exemple, de Sofia, a Bulgària, que realment doncs, tenien una realitat bastant més dura. També hi havia un projecte a Bòsnia, que també, déu-n'hi-do, la dificultat en què es troben, encara amb moltes seqüeles de la guerra. A Atenes també, on podies visibilitzar una gran quantitat, bueno, a part que la ciutat és evidentment molt més gran que Banyoles, doncs, una problemàtica a nivell de migració i de refugiats molt gran, no? Cosa que nosaltres, per sort, bueno, per sort, tampoc per sort, perquè per refugiats no en el cas de refugiats no és que no vulguem, sinó que no ens deixen, però aquí no hi ha aquesta realitat, no? Llavors, bueno, també impressionava molt veure com els altres llocs, per exemple, Palerm, una de les accions del projecte era un graffiti, era una pintura mural, no? Que nosaltres amb acord amb la parròquia vam utilitzar la paret
de l'església de Sant Pere. Van haver-hi a Palerm mateix, van pintar o van fer una pintura, doncs que arrel d'això els hi ha suposat un mecenatge, han trobat un mecenatge per realment pintar noves parets que estan degradades del centre de Palerm, que evidentment està molt degradat, en comparació amb el que podem veure nosaltres aquí, amb pintar més parets d'aquestes i han trobat finançament per fer-ho, no? Gràcies a l'acció aquesta d'aquesta pintura mural que va tenir molt de ressò a nivell del barri. Alguns els va agradar molt, d'altres no tant, però en qualsevol cas era un missatge positiu i que una cosa tan semblaria potser estar intranscendent com una pintura mural, doncs com pot canviar una dinàmica d'un col·lectiu o d'un barri, no? O sigui que molt bé. Molt bé. Ràpidament, perquè estem doncs, amb el temps pràcticament esgotat, dèiem una altra de les eines que ha sortit d'aquest Match Inclusion, és un manual, una mica doncs, amb quin objectiu, què pretén aquest manual? Bé, el manual aquest el que recull és tota l'experiència de les dues formacions, la formació internacional que es va fer a Palerm i la formació a nivell local que es va fer en els diferents països. Es va fer un recull d'exercicis i de continguts que es va donar en aquestes formacions per tal de que es pogués repetir en el futur, no? És a dir, ve a ser un petit manual on recull una mica, a part d'exemples pràctics de jocs i activitats que es van fer, amb la idea d'això, de treballar l'esport, però des del punt de vista d'igualtat, d'inclusió i sobretot també de valors, és a dir, com a transmissor d'uns valors que han de ser necessàriament positius. No tot s'hi val, el resultat és important, però té la seva importància, no tota, i sobretot la dinàmica i la convivència, és a dir, fomentar unes dinàmiques adequades i una convivència també positiva. Molt bé, Albert, doncs moltíssimes gràcies per venir a l'informatiu, per traslladar-nos una mica aquestes conclusions del Match Inclusion que presentàveu dijous passat. Merci. Molt bé, doncs havíem volgut conèixer una mica més doncs, com ha acabat aquest projecte Match Inclusion, una mica doncs, les accions puntuals que s'han fet, però també el pòsit que ha deixat a la ciutat i que és un dels principals objectius d'un projecte com aquest, que no sigui doncs, només una acció puntual, sinó que deixi un pòsit i tingui doncs, una continuïtat al territori on s'aplica. Hem parlat amb el gerent del club, amb l'Albert Busquets. Seguim endavant.